Teresa Forcades, bon dia. Hola, bon dia. Ocupem-nos primer d'això. Diu, veten en un congrés a Lleida Teresa Forcades per haver parlat de la vacuna del papiloma. És un congrés que és infermeria, fisioteràpia, en diuen Congreso de Cuidados, té ja 17 edicions, congrés internacional amb unes 700 persones. Estava convidada a fer la conferència inaugural i el tema era la vacuna del virus del papiloma. I aquesta és un encàrrec de fa, naturalment, molts mesos, i demà passat era la conferència i jo ahir vaig rebre la notificació del comitè organitzador dient que, literalment em diuen, perquè la seva participació ha generat alarma social. Alarma social, aquest és el concepte. Sí, alarma social i volem evitar la controvèrsia. Li consta, Teresa Forcades, que hi hagi hagut pressions del que no se'n diu les xarxes socials, que aquí cap tot, sinó d'organitzacions concretes o d'alguna entitat concreta o d'alguna empresa concreta perquè Teresa Forcades no faci aquesta conferència inaugural? Aquí hi ha hagut, en un diari que es diu El Correo, un article que diu que diferents societats científiques han pressionat en el comitè organitzador perquè jo no faci aquesta conferència. I són totes elles entitats científiques que tenen finançament per part de les companyies farmacèutiques que són les que comercialitzen la vacuna. D'ençà que Teresa Forcades va escriure el 2006, si no m'equivoco, Els crims de les grans companyies farmacèutiques, s'hi ha trobat sovint en portes tancades, Teresa Forcades, en l'àmbit científic, que recordem, avui és aquí també per parlar del procés constituent, però en l'àmbit científic hi fa molta feina. No sovint, però no és la primera vegada. Això m'ho vaig trobar en un congrés que vaig anar de metges preventivistes, les Jornades Nacionales de Medicina Preventiva de l'Estat espanyol, em van convidar a parlar de la vacuna de la grip pandèmica, l'any 2010. I el mateix director em va dir quan vaig arribar, esta vez lo hemos podido conseguir, però si la volguéssim convidar l'any que ve no podríem perquè ja han avisat dues companyies farmacèutiques que retirarien la financiació. I aquí la meva reflexió és no pot ser que les societats científiques, sigui aquest congrés de Lleida o aquell de Cartagena, depenguin d'aquesta financiació que té, evidentment, uns interessos econòmics directes sobre la comercialització. Necessitem, evidentment, una política, i ara en parlarem, però una ciència independent. El que no pot ser és que depengui d'aquests interessos. Clar, quan hem escoltat a Teresa Forcades parlar de quines coses han de canviar del sistema, l'hem sentit dir partits polítics, això no està funcionant, estan sota control del sistema econòmic, ara en parlarem, però no només. La ciència, ja ara ho dèiem, pel que vostè està denunciant, també li passa, i en d'altres àmbits, és a dir, tot el nostre sistema funciona a base d'interessos compartits. Sí, i hi ha, evidentment, molta gent, en ciència, jo crec també en política, honesta i que intenta fer la feina, però aquests mateixos són els primers que reconeixen que tenen una pressió, que no haurien de tenir. Ja és prou complicada la ciència. Però vostè no té pressió de l'Església? És a dir, sobre vostè no hi ha pressió en la seva organització? Segur que sí. Clar, però aquestes pressions, diguéssim, en aquest cas de les pressions econòmiques vol dir que et quedaràs sense feina. I això a mi no em passa. L'Església, en aquest sentit, és un context, evidentment, molt particular, que si vols també en parlem, però aquesta cosa d'una persona que potser té família i que sap que si diu la veritat, que si és honesta amb la feina, potser perdrà la feina, i avui en dia, com estan les coses, això no és una cosa utòpica, és una possibilitat molt real, això és el que no ha de ser, perquè la persona, evidentment, la poses contra les cordes, i jo no puc jutjar ningú, jo faig les meves crítiques, impulso un moviment social, però jo no judico persones que potser ara ens estan sentint i diuen, doncs mira, jo vaig haver de dir bé en lloc d'A, sabent que era A, i ho he fet per no perdre la meva feina. Pot ser que hi hagi oients que diguin, d'acord, nosaltres estem d'acord amb el que diu Teresa Forcades, amb el que diu el procés constituent, que ara ho repassarem, però jo sí que em puc quedar sense feina. Ella no, perquè és una monja que forma part d'un orde, tal. A vostè li han dit des de l'orde de dir, escolta, Teresa, si et poses al capdavant d'un partit polític, fora. Per tant, també et quedaries no sense feina, sinó sense família, en aquest cas, no? Jo, com tothom, doncs, corro riscos, no? I els que jo corro, doncs, bueno, tenen un perfil diferent, però també és veritat que fas un pas endavant i aquí n'hi ha de tots nivells, hi ha conseqüències. Les primeres, en el meu cas, són personals, no? Això de marxar a Alemanya, algú ha preguntat si és que m'han fet fora, no m'ha fet ningú fora, però està clar que aquesta distància respecte a la pressió mediàtica per mi ha sigut necessària prendre-la, perquè al meu monestir truquen cada dia 30 persones demanant per mi, i les germanes de comunitat, doncs aquesta pressió també la ressenten, no? I les germanes de comunitat li han dit, Teresa, fins aquí, si fas aquest pas més, això ens ho haurem de replantejar? No, com un ultimàtum no, però sí que vam fer una reunió comunitària on aquesta participació política directa amb una candidatura doncs van considerar que era incompatible amb el que és la meva vocació monàstica. Jo també ho considero. És a dir, que una cosa seria que jo, sent monja, de sobte hagi entès que la vocació política doncs passa per davant i aquest moment m'ho demana i per tant volgués canviar la vocació monàstica per la política. I això no ho he sentit en cap moment. Jo el que he sentit és que sent monja i sense deixar de ser-ho puc posar la meva credibilitat
igualment com l'Arcadi Oliveres, al servei d'un projecte polític que em sembla just. Però no encapçalant una candidatura. Perquè això representaria realment una incompatibilitat amb la meva condició de monja i seria un replantejament que jo no me l'he fet. I jo, a més, confio que el procés constituent sigui un moviment que jo crec que serà un èxit important d'aquest moviment, que pugui fer aquest procés sense, doncs, necessàriament la persona o les persones amb més visibilitat en aquest moment siguin les que hagin d'encapçalar-ho. Això no vol dir, Mònica, que jo tingui previst desentendre'm en cap moment. No? Jo crec que la meva tasca, ja veurem, perquè la vida és dinàmica i hem d'anar avançant, però jo crec que la meva tasca jo la veig com a possible de cara al futur, de fer aquesta feina que estic fent, de parlar del procés, d'impulsar, de ser present a les reunions, de ser present a la presa de decisions, però de no necessàriament ocupar aquest lloc de candidatura. Per fer-ho radicalment democràtic i d'acord amb el manifest que van escriure amb Arcadi Oliveres i juntament amb d'altres persones que estan al voltant del procés constituent, entre els quals Esther Vives a l'inici, per fer-ho radicalment democràtic, la tria de qui encapçalaria aquesta nova opció política hauria de ser per primàries lliures i que tots els ciutadans, fins ara s'hi han adherit unes 45.000 persones, però tots aquells qui s'hi adhereixin o vulguin participar-hi, triïn. Si la trien, si trien a Teresa Forcades... Aquesta pregunta no me l'esperava. Si hi ha primàries, bé s'hi haurà de presentar. Com que això de futurologia no cal que en fem, però és una pregunta evidentment rellevant, i aquí la resposta que li vull donar és que ara estem anant el 22 de desembre cap a la primera Assemblea General. Llavors, tots aquests temes de com en un futur aquesta candidatura es pugui estructurar, de quina manera ens organitzem i prenem decisions, i tot això és la matèria d'aquesta Assemblea General. És a dir, que no és tan fàcil organitzar, perquè un diu, el més democràtic és que tothom voti directament, i sembla obvi, no? Però també en un procés hi ha gent que està activa i les assemblees estan actives, de manera que hi ha una cosa és un nivell és signar i un altre nivell és participar. Llavors això ho volem distingir, no ho volem distingir, és més democràtic, és menys democràtic, d'això n'hem de parlar. No és tan fàcil organitzar un moviment assembleari i fer-ho de la manera més, diríem, més d'acord amb la veritat, no? La CUP ho ha fet i funciona amb un sistema assembleari pel qual, doncs, ahir escoltàvem David Fernández, ara ens ocuparem d'aquesta comissió d'investigació de la crisi de les nostres caixes, de les nostres entitats. En David Fernández, en Quim Arrufat, formen part d'aquesta formació que en aquests moments tenen representació política al Parlament de Catalunya. Ho han fet així, de manera assembleària, i ha funcionat, però el procés constituent amb què es distingeix? Pel que fa a l'ideari de la CUP, per exemple. Molta gent ens pregunta a nosaltres, però què hi ha de diferent entre el procés constituent i l'ideari de la CUP? Per què no s'han adherit a la CUP directament? Clar, ara imagina't que el 10 d'abril passat, en lloc de sortir singulars l'Arcadi i jo, la notícia hagués sigut l'Arcadi Oliveres i la Teresa Forcades s'apunten a la CUP. Sí. Bueno, doncs no hi hauria hagut el ressò que hi ha hagut, no? Doncs aquesta és la diferència. És a dir, que no és tant una diferència de contingut, sinó una diferència de dir com dinamitzem a la major part del país per una proposta de ruptura. Doncs fent una proposta, com vam fer, de que s'obre un procés constituent que és una opció política, que pot coincidir amb altres, com estàs dient amb la CUP, en el seu ideari, però que té, bueno, és una mica diferent, perquè el programa és molt diferent, però que ara té no només un rostres nou, sinó que dona l'oportunitat a molta gent que amb la CUP no s'hi identificava, per l'estètica, si vols, i per la manera de, fins ara, haver ocupat l'espai polític, doncs ara de sobte es plantegen, potser aquesta és una opció que jo hi puc participar i la puc fer meva. Jo crec que aquesta és la nostra primera responsabilitat. No tant l'originalitat del programa, que em dius que s'assembla al de la CUP i podem dir s'assembla al 15M, per exemple, i és que és el mateix. No és l'originalitat del programa, sinó que és l'oportunitat de presentar-ho, de fer-ho arribar a una capa de població que és molt plural i que potser fins ara no estava activa políticament. Jo crec que aquesta és la nostra responsabilitat. La voluntat de Teresa Forcades i Arcadi Oliveres, quan va aparèixer aquesta opció a l'abril del 2013, era dir, creiem que hi haurà una majoria social al voltant d'aquesta gran transformació. I la pregunta que ens fem és com, perquè la denúncia és clara, de dir no ens agrada que els partits polítics tinguem la sensació que a vegades reben la pressió de l'establishment, de les forces financeres dels partits o de les empreses, a través de les entitats, etc. Però com fer-ho? Com canviar el sistema? Aquí encara faria una matisació, que és aquesta majoria social, jo crec que no s'ha de crear, la sensació amb l'Arcadi que teníem era la majoria social a favor d'una ruptura real, ja hi és, no està organitzada. Aquesta és una distinció per mi important, no? No es tracta d'anar a convèncer la gent d'una cosa que no saben, és dir, això que ja sabeu i que ja dieu,
a veure si ajudem entre tots a organitzar-ho políticament. No? Sí, però anem al que està passant amb l'Assemblea Nacional, que sí que hi ha clarament expressada aquesta majoria social a favor del dret a decidir de la independència. Hi ha moltes persones que diuen però el com serà aquest país el dia després? La mateixa pregunta es pot fer a procés constituent, és a dir, el què ja ens ho heu explicat. Doncs expliqueu-nos el com. Parlem una mica més del com. Com es transforma un sistema que està en Catalunya funcionant a dins d'una Unió Europea, amb una política macroeconòmica que ja no la podem decidir nosaltres, amb una política pràcticament exterior en la que no tenim gaires marges. Com funciona un país a dins d'aquest marc internacional? Aquí hi ha dues, per exemple, qüestions que es poden dir clarament. No hi ha cap altre país que jo vegi en el panorama polític internacional que em pugui dir, doncs ho farem com aquest altre. No n'hi ha cap per imitar, però n'hi ha molts per aprendre. Per exemple, Islàndia va dir no en aquest endeutament que nosaltres hem dit que sí i tenim damunt de la taula. És un paradís, Islàndia, avui no és cap paradís, a més tornen a governar els que governaven, tot el que vulgueu, però Islàndia s'ha tret de sobre aquest deute que la Troika imposava, unes mesures d'austeritat a les quals han dit no. Tenen problemes amb la seva moneda, I són molts menys. I són molt menys, és a dir, que no es tracta d'imitar ningú, però ens han donat un exemple, que és que es pot dir no a quelcom que fins ara dèiem no es pot dir no. O sigui que es pot, té conseqüències, però les conseqüències d'Islàndia no són pitjors que les nostres. Això és només un exemple. Un altre exemple, auditoria del deute. Això ho han fet a Equador. Bueno, són més llestos a Equador que aquí. Feia molts anys que tenien a Equador un deute que asfixiava l'economia, que no permetia el desenvolupament del país. Ara ho tenim aquí. Però digui'm quin país en aquests moments funciona, que no sigui amb règims totalitaris i no desitjables, és a dir, que no sigui sense democràcia, que visquin al marge del capitalisme i... Ara li anava a posar l'altre exemple, seria Bolívia, per exemple, que és un paradís, tampoc és un paradís, però a Bolívia han fet una reforma constitucional, no una reforma, han fet un procés constituent amb una nova Constitució. També té clars i obscurs, per això dic no hem d'imitar res, però, per exemple, Bolívia, o jo les dades de memòria les sé de Venezuela, que tampoc és cap paradís, però Venezuela l'any 98 tenien un 60%, més d'un 60% de pobresa. Nosaltres tenim ara a Catalunya un 30% de pobresa, no és un 60%, però és que Venezuela avui tenen un 24%, segons les dades oficials, doncs ja en tenim més aquí que allà. I de misèria, a Venezuela el 98 tenien més d'un 28% de misèria. Un desastre horrorós, aquí tenim només un 12%, però és que a Venezuela avui tenen un 7%. És a dir, que hi ha processos possibles dintre d'aquest context, el que la nostra impuls del procés constituent per a una societat absolutament contrària a la mecànica neoliberal capitalista, això no es pot fer d'un dia per l'altre, això és obvi, i tampoc es pot fer, que és la pregunta que em feies, com un bolet. No? Catalunya soleta bàsicament serà independent i serà anticapitalista. Sí, tot el que està dient implicaria forçosament deixar la Unió Europea, implicaria unes deixar aliances... la Unió Europea i ser estat propi. Bé, però és que estat propi és obvi. Estat independent. Estat propi és obvi perquè tu no pots fer una nova Constitució i ara potser, com que normalment no ho expliquem, dic una cosa sobre el procés constituent. Però ara m'interessava dir que aquestes aliances a nivell europeu, aquestes aliances tampoc ningú les pot preveure del tot. Estan passant coses a nivell europeu. És a dir, si Catalunya, el procés que estem engegant aquí, fos un procés d'insatisfacció i de majoria social contrària a l'statu quo, fos aïllat de tota la resta, ja li dic que aquí no farem res, perquè no es pot fer una transformació social en solitari. Però és que a tot el Mediterrani estan passant coses. Ja hi ha hagut processos polítics a països veïns que han insinuat també aquesta voluntat majoritària que pugui arribar a ser, doncs, políticament la representativa. A la resta de la Unió Europea també passen coses. Ahir mateix sentíem el Martin Schulz, bueno, ho sentia jo, però va fer una entrevista no fa massa, parlant d'aquesta necessitat de fer canvis, molt bé, això serà façana o no, però n'està parlant per alguna cosa. S'està preveient un moviment polític que intenti donar resposta a la insatisfacció. I a nivell global també he parlat dels processos llatinoamericans. Per tant, les aliances són necessàries i hem d'estar preparats per si es dona la conjuntura política que faci possible un pas encara més fort endavant en aquesta direcció. Això és una cosa. I el que anava a dir del procés constituent és, perquè doncs, tothom tingui clar com funciona això, aquest moviment procés constituent, fem aquest treball per expandir aquest decàleg. Hi ha altres moviments de ruptura, i has parlat de la CUP, per exemple, el que volem és arribar amb unes autonòmiques catalanes a ser factors o a participar en una candidatura unitària ampla de ruptura. Si aquesta candidatura es constitueix i aquesta candidatura rep una majoria, un suport majoritari del poble de Catalunya, què passa l'endemà? Nosaltres sempre hem dit no som un partit polític, perquè no volem governar. Què és el que volem? Doncs volem que ens votin la gent i tenir majoria per fer què? L'endemà dissolem el Parlament per instituir Assemblea Constituent.
O sigui, això és el que vol dir un procés constituent. El Parlament està obligat a operar dintre del marc constitucional vigent. Això és la seva responsabilitat. Nosaltres el que volem, el que creiem, és que el marc constitucional vigent, l'ordre constitucional vigent, no és suficient com per poder, per exemple, demanar responsabilitats amb un Rodrigo Rato que, d'una manera o d'una altra, doncs sempre se n'escapa. Per tant, volem canviar aquest marc constitucional. Per tant, si hi hagués unes eleccions plebiscitàries, com plantejava el president Mas, que ell volia que fos esgotant legislatura i, per tant, el 2016, però suposem que fossin el 2015 i hi hagués una candidatura unitària de ruptura, el procés constituent s'hi vincularia, encara que l'encapçalés el president Mas? Clar, de ruptura. Quan jo dic de ruptura vull dir que fa això, que dissol el Parlament, però a més per obrir procés constituent, no només per decidir la qüestió territorial, sinó per decidir doncs, tot allò que ens regirà com a col·lectiu, com volem viure i quin és el marc en el qual volem que l'economia es relacioni amb la política i la política amb la resta de... Sí, però clar, insisteixo, es poden trobar procés constituent que encara no hagin comparegut en unes eleccions, pot passar això, que les properes eleccions al Parlament, procés constituent, sigui la primera vegada que es presenten i, per tant, la primera vegada per mesurar el seu suport social, però que, en canvi, es plantegi una candidatura unitària formada per Convergència, per Esquerra, potser per Iniciativa, per dissoldre el Parlament i entrar en aquest procés constituent de cara a la formació d'un nou estat. Pot Jo passar crec això. que nosaltres això ho hem de debatre, evidentment, amb assemblea, perquè si diem que som assemblearis, jo no tinc aquí les solucions sota la taula i haurem de veure què és el que vol la gent del procés, però és evident, em sembla, que només l'únic sentit que tenim és si no rebaixem aquests punts mínims, que sembla que expropiar la banca i les energètiques sigui una cosa molt radical, però és que si un analitza la situació actual amb deteniment o amb seriositat, a no ser que realment es facin els punts que indiquen aquest decàleg, la situació no pot canviar d'una forma significativa. Pot maquillar-se, pot semblar que fem un gran terrabastall, cap de 4 dies estarem igual. Perquè per mi estic convençuda que no es tracta de dir traiem els dolents del govern i posarem els bons. Això és ridícul. I traiem a les empreses i apareixerà de cop la igualtat i la llibertat. No hi ha dolents i bons, el que hi ha és un sistema que ajuda a que surti el pitjor en el sentit de lluita d'interessos cruel de les persones, o podem crear un sistema que ajudi que surti el millor. I tots tindran problemes, però és molt diferent si tu tens un marc que t'ajuda a perseguir el delinqüent de guant blanc o al revés, que te'l protegeix. Però en canvi, potser hi ha oients que ens estan escoltant que pensen estem en una societat on el meu esforç, quan jo m'esforço, quan jo aconsegueixo fer les coses una mica millor, les coses em van millor, tinc més benestar. La sensació pot ser que la gent pensi tot això que està proposant el procés, socialització d'empreses energètiques, expropiació de la banca privada, no als acomiadaments, que redueixi la jornada laboral, democràcia participativa, que no es privatitzi, etc. Ho hem intentat històricament, ho han intentat els règims comunistes i no se n'han sortit i, a més han acabat sent dictadures en alguns casos, no? Perquè aquí, per això, des del procés distingim, i jo personalment ho faig explícitament, que una cosa és ser anticapitalista, que jo me'n declaro, i una altra és estar en contra de la iniciativa privada. Jo no estic en contra de la iniciativa privada i, a més és que no té res a veure la iniciativa privada amb el capitalisme. En quin sentit ho dic? En monestir de Sant Benet tenim la regla de Sant Benet, que és del segle VI. Això és una mica abans del capitalisme, no? I què diu? Les monges han de viure del que els diu el comitè central. No, no diu això. És a dir, que una alternativa al capitalisme no vol dir comitè central. Què diu la regla de Sant Benet? Home, que plantin patates no està mal. Ja m'agradaria això, que tots tinguéssim un hortet com a Alemanya ho tenen una miqueta més, no? Però no n'hi ha prou amb això. I a Montserrat encara menys perquè tot és pedra, no? Llavors, què més poden fer els monjos i les monges? Que tinguin una cosa artesanal. Nosaltres tenim un taller de ceràmica, fem ceràmica i després la venem en una botiga. Doncs jo puc dir que sóc empresària, no? Tinc un negoci familiar o comunitari o com s'hagi de dir. La iniciativa privada no equival a la iniciativa individual, que jo tampoc estic en contra, no? Si una persona és artista i fa les seves obres i les ven, aquesta persona és un empresari individual i jo vull que la societat aquesta nova que volem fer hi hagi espai per això, només faltaria. Però, a més, iniciativa privada pot ser iniciativa col·lectiva, una cooperativa, per exemple. El que jo crec que és una crítica, que ja va fer Marx en el seu moment i que s'ha de renovar avui, és aquesta crítica de què significa vendre's la pròpia capacitat de treball. Què significa treballar i no tenir cap tipus de control sobre el resultat d'aquesta feina. Per mi, la societat ideal és sempre que treballem junts, col·laborem. I col·laborar, com el nom indica, vol dir això, treballar junts. Això no vol dir que tothom hagi de cobrar igual, que és una idea que al monestir no ens va pas malament, que és el que fem. Però no vol dir això. Vol dir que, per exemple, si una persona hi posa
posa el local, i posa el llum i posa l'aigua, doncs dels beneficis que se'n treguin, aquella se'n queda més que l'altra. Si una persona treballa 8 hores i l'altra 4, es pot quedar el doble que la que treballa 4. Però això és diferent que dir, un és l'amo, que posseix la capacitat, o sigui, compra, lloga la capacitat de treball de l'altre, i l'altre és un assalariat. Això jo crec que atempta contra la dignitat de la persona, perquè una cosa és vendre i comprar objectes, que ja he dit que estic d'acord amb el mercat, i estic d'acord amb la iniciativa, i una altra és vendre i comprar la capacitat de treball. Però aleshores... Això atempta contra la dignitat de la persona. Però atempta contra la dignitat de la persona que hi hagi persones que segur que ens estan escoltant que diguin, escolta, jo un dia vaig decidir arriscar i emprendre una iniciativa i me la vaig jugar. Clar, per tant, aquesta iniciativa i a més aquesta idea va sortir del meu cervell o de les meves capacitats i per tant és meva. Hi haurà gent que treballarà al servei de la meva idea i junts creixerem i progressarem. Aquesta idea de risc que a mi m'agrada per com soc i per com... Això és, jo crec, sempre que faig la crítica ètica al capitalisme és el primer punt que poso. La fal·làcia de la llibertat capitalista. I ho estem veient ara, no? Quina és aquesta culte del risc quan les empreses alemanyes, franceses, se'n van a Grècia, fan unes inversions de risc, si els hagués sortit bé, els beneficis són seus, perquè clar, han corregut un risc, si els hi surt malament, els grecs han de pagar per això. Això és ridícul. Això no és una excepció. Podríem dir, això és una excepció, és aquest capitalisme degenerat que tenim ara. Des del principi del capitalisme hi ha hagut un intent continuat i sostingut d'aquests empresaris d'afectar la política, perquè passin regulacions que els afavoreixin els seus interessos. I estic parlant de l'època proteccionista, obertament. No? Hi ha uns industrials que diuen, escolta, protegiu-me el meu producte, perquè si no, no el tiraré endavant. Hi ha uns estats, això és l'aliança entre el poder econòmic i el polític, que diuen, doncs ho farem. Per què els estats de l'inici del capitalisme no protegien els drets dels treballadors? Per què l'interès nacional es va identificar amb l'interès de la industrial del ferro o del coure o del tèxtil i no amb els treballadors? A Figueres fa poc van estrenar un musical que es diu Isabel, i és aquesta Isabel 5 hores. L'Isabel 5 hores era una sindicalista catalana de finals del segle XIX que li diuen Isabel 5 hores perquè la seva feina era intentar que la jornada laboral dels infants que treballaven a les fàbriques, com a mínim, no fos de més de 5 hores. No? Estem a finals del XIX. Per què el govern d'aquell moment no va identificar les necessitats dels infants com a interès nacional? I sí, els interessos de l'industrial de torn, que a més es va quedar els beneficis. No? És a dir, que això és des de l'inici el capitalisme, a mi no em faria res que algú em digués, mira, jo sóc capitalista perquè vull que reguli a favor dels interessos d'uns pocs i en contra de la majoria. Bueno, a mi em sembla malament, però això és honest. Però si un diu, jo sóc capitalista perquè m'agrada el risc, dic, no, això a la història i avui no ha sigut així, amb les farmacèutiques i amb tot. Teresa, Forcades, en aquests moments el procés constituent, com deia, està pendent d'aquesta assemblea el 22 de novembre. De desembre, que serà clau per veure com s'organitzen i en què es materialitza aquesta iniciativa, perquè recordem que a l'abril del 2013 Teresa Forcades i Arcadi Oliveres doncs, tenien la voluntat que hi hagués una majoria d'unes 100.000 persones que s'adherissin al manifest, estan en procés cap aquí, evidentment això és lent, però finalment pot ser que decideixin constituir-se en partit polític, no? Bueno, partit no ens n'hem dit mai i el motiu és aquest, no és per evitar el nom, sinó perquè la voluntat no és entrar dintre del sistema actual de govern, sinó que és arribar a tenir una majoria per dissoldre i aleshores fer una assemblea constituent. Però com mesuraran el suport d'aquesta majoria social? Bé, s'hauran de presentar en unes eleccions, Exacte, això està clar, sí. Nosaltres som pacífics i democràtics, no? Hi ha moltes maneres de fer ruptura, però la nostra és obvi que és contundent, radical, tant com puguem, pacífica i democràtica, per tant, això està clar. Nosaltres volem presentar-nos i no volem presentar-nos en solitari perquè la intenció és de majoria i aquesta intenció ha de ser una candidatura unitària. Per tant, haurem de començar, doncs, en el seu moment a fer aquestes aliances. Teresa Forcades, ahir veiem a David Fernández amb una sandàlia a la mà, que és un senyal de protesta molt comú als països àrabs contra Rodrigo Rato. És una imatge... Sí, no li va llançar. Però quina va ser la lectura, la imatge que li va produir a Teresa Forcades veure que amb una persona, en aquest cas a Rodrigo Rato, li deien gàngster, rapinyaire, li deien de tot ahir. David Fernández ja li va dir lladre, no?, abans en el Turo, o no? Sí. Clar, jo crec que, home, aquest eufemisme o aquest parlar de les coses amb unes paraules que no són el que reflecteixen és un dels grans mals, és de fet l'eina primera del totalitarisme, i no dic que estiguem en un totalitarisme, però doncs això comença a ser un signe preocupant, no? Quan les paraules es fan servir, com el Orwell deia, per dir tots som iguals, alguns més iguals que els altres, i jo crec que David Fernández és un exemple de l'intent de l'ús honest de les paraules, no? Doncs intenta dir les paraules que reflecteixen el que els fets, no és un insult gratuït, és que el que els fets ens diuen és que aquesta persona s'ha apropiat d'un
uns diners que no indegudament, i això doncs té aquest nom. Se sentirien incòmodes anant en coalició amb la CUP en unes eleccions? Jo personalment no, però ja li dic que aquí no prenc les decisions jo, en el procés constituent. Teresa Forcades, agraïm molt que avui hagi estat al matí de Catalunya Ràdio. Estarem seguint què fa el procés constituent de cara al futur i a veure si fan primàries i que no acabi vostè encapçalant aquesta llista i havent de prendre decisions importants per la seva vida personal que la separin de la seva família, no? Pot passar això? Jo espero que no. Vostè espera que no. Moltes gràcies per ser avui aquí. Molt bé, gràcies.